Hola, soc la Natàlia, jo tinc 25 anys i vic aquí a Lleida. La meva llengua materna és el català. I bé, jo vaig estudiar educació primària, el grau, i després me vaig trobar dins la borsa docent i no tenia feina, no em trucaven, llavors vaig decidir buscar feina. És així que em vaig presentar a l'IMO, em vaig apuntar a veure si hi havia sort. Projectes Singulars t'ofereixen la formació com a dinamitzadora d'activitats de lleure infantil i juvenil a la Fundació Verge Blanca. Tens tant la formació com pràctiques, que també t'ofereixen una experiència i una cosa més que afegir al teu currículum. I a part també t'ofereixen tota una orientació dins del món laboral que inclou tutories individualitzades, cursos sobre inserció laboral. Com a extra tenim el fet de la mobilitat geogràfica dins de tots els alumnes que s'apunten. N'hi ha alguns que tenen el privilegi d'optar a anar a un altre país amb un altre projecte, a col·laboració amb altres entitats i ajudar en diferents aspectes. En el voluntariat, com va ser el meu cas, vaig anar a Cagliari, a Itàlia. Vaig veure com funcionava tot el voluntariat, les diferents opcions que tenies a veure el món i ajudar de manera gratuïta. I va ser una experiència molt enriquidora, on vaig conèixer una altra cultura, altra gent que estava allà pel mateix motiu. En general ha sigut una experiència bastant enriquidora, que m'ha ensenyat tant formativament com a persona. Una iniciativa que és molt bona per a tots els joves que no saben què fer quan acaben l'institut, quan acaben el batxillerat inclús, per a seguir formant-se i donar una oportunitat a aquests que no saben molt bé què fer. M'ha aportat professionalment completar la meva formació com a mestra, ja que l'educació, el món de l'educació, hi ha com la rama més formal, com és la de mestra, i després tenim la rama més no formal, l'educació no formal, com és el lleure. M'ha obert les portes a aquest món i ha fet com de tancar el cercle. De buscar feina en el sector de serveis també m'ha ajudat el fet de separar-ho, per exemple, fer dos currículums, un per la vessant d'educació i l'altre per la vessant més del sector de serveis, de tendes. Dins de l'IMO també ens han ensenyat diferents entitats del lleure, ens han obert els ulls a quines opcions tenim realment de feina. Te mostra totes les opcions que tens, tot el ventall de diferents associacions, de diferents entitats en les que pots treballar. Sí, jo a tot el jovent que vol buscar feina, que no sap què fer, recomano molt anar a l'IMO, apuntar-se, perquè tenen moltes ofertes diferents, tant aquest projecte com altres. Sempre et donaran un cop de mà, sempre estaran allí per ajudar-te i que no et quedis estancat o sense saber què fer i tinguis aquesta opció, aquesta oportunitat.